Hola, m'agradaria recomanar-vos la novel·la d'Alba Dalmau, Amor i no, publicada per Anla. És una lectura molt àgil i fresca i ens fa passar una molt bona estona. La història comença al 1987, quan una parella se separa i va saltant al llarg de diferents dècades i anem coneixent així la història d'aquests dos personatges. És una novel·la on es veu l'evolució de cada un d'ells, però també com evoluciona la societat, sobretot pel que fa al tema de la comunicació, perquè ells seguiran estant en contacte i primer ho faran a través de trucades per telèfon, després per correu electrònic i finalment per WhatsApp. És una novel·la que hi entres de seguida en la lectura i et vas donant compte que creix. Segons vas seguint la història d'ells dos, la novel·la va creixent. Té moltes curiositats, perquè toca molts temes, i ens demostra que hi ha moltes formes d'estimar. M'agradaria llegir un fragment. Cal saber trobar la forma justa de l'amor per cada persona. A vegades, aquesta forma es pot eixamplar, estrènyer, allunyar-se o acostar-se, però que desaparegui o no és només cosa teva.